Unes 15.000 persones han assistit a l'acte institucional de la Diada, encapçalat pel president de la Generalitat, José Montilla, i centrat enguany en la capitalitat de la Mediterrània de Barcelona i en el 150è aniversari del president Macià. Els acords del Ball de l'Àliga de la Patum de Berga han donat el tret de sortida de la cerimònia al Parc de la Ciutadella, conduïda per Montserrat Carulla i que s'ha tancat amb el cant dels segadors. El president del govern català ha descrit la jornada com un acte de reafirmació de l'autogovern. Celebrem un any més la nostra Diada Nacional en un ambient festiu i reivindicatiu. Festiu per uns, reivindicatiu per uns altres i festiu i reivindicatiu també per molts. Ho fem amb normalitat, ho fem com un acte de reafirmació del nostre autogovern, ho fem desplegant un estatut, ho fem en aquest moment també lluitant contra la crisi econòmica i els efectes de la mateixa, que és el que esperen els ciutadans. Per tant, crec que ens hem de felicitar tots plegats dels actes, de l'acte que hem celebrat aquí, ara, al Parc de la Ciutadella, i dels actes que es fan arreu del país. Com marca la tradició, el dia ha començat amb l'ofrena floral del govern català al monument de Rafael Casanova. Tot seguit, el president de la Generalitat s'ha traslladat a Sant Boi de Llobregat per fer l'ofrena a la tomba del que va ser conseller en cap de Barcelona durant la Guerra de Successió. Els actes de la Diada s'han tancat amb el lliurament de la Medalla d'Or de la Generalitat al col·lectiu de bombers del govern català i al poble de Mèxic.